Bàsicament són programes en directe, es vol apropar molt més la televisió que fem a l'espectador, que sigui més viva i més pròxima i més amb tots les virtuts i a vegades els defectes, perquè els directes proposen, però sobretot els programes en directe. I això ja hem començat amb l'Hora Q per cobrir el Late de TV3 i ara estem preparant un directe cultural que vertebri tot el que és el Canal 33. Un càstig. Bé, l'arribada de la TDT, com que ja fa dies que va arribant i temps que va arribant, jo crec que ja els està canviant. Per una banda, per mal, perquè la proliferació de canals de TDT, a vegades assignats així molt a la brava, genera tota una tipologia de canals, jo diria, de baixa qualitat, molt telebotiga, molt sense cap tipus de voluntat d'arribar exactament o d'explicar coses a l'espectador, sinó per omplir freqüències. Aquesta tardor, més TV3 que mai. Per altra banda, jo crec que millorarà o sensiblement els productes i l'oferta a l'espectador. L'aposta a la ficció pròpia també és una de les marques de la cadena, de dues tipologies. La producció pròpia que fem, diguem-ne, la que paguem íntegrament nosaltres, que és una línia de El vent del Pla, El cor de la ciutat, totes les sèries se n'estan preparant 2 més, i després hi ha una altra línia que és totes les que poses, per exemple, el Serrallonga, que això és el que en diem coproduccions, que són sèries que per la seva envergadura intentem, com juntament amb els productors independents catalans, i buscar altres socis, en el cas de Serrallonga Televisió Espanyola i també Bavaria Films, una distribuïdora alemanya, buscar altres socis per poder fer sèries de gran projecció, i amb aquesta línia en tenim, de cara a l'any que ve n'hi ha 3 o 4 preparades. La Mari 2, no sé si recordes una minissèrie que vam fer de la Mari, que era vam fer una minissèrie a la Mari que era una mica el retrat de la immigració dels anys 70, 60-70 a Catalunya. Ara hem fet la segona temporada, la segona tongada és una altra minissèrie de 2 episodis de 90 minuts que els fem en coproducció amb Canal Sur. Estem ara acabant de rodar Les veus del Pamano. Llongues, potser no de la espectacularitat de paisatge i potser ni dels mitjans, però en tindrem 3 o 4. Això ens obligarà a tots plegats, operadors de televisió, productors independents o nosaltres mateixos, d'apretar l'enginy i treure'n bons productes i més econòmics. De tota manera, nosaltres ja fa anys que, com a Televisió de Catalunya, impulsem una política de coproduccions, perquè ja veiem que sols, pensa que la indústria audiovisual catalana és representa el 40% del global de l'estat espanyol. Per tant, un 40%, nosaltres som una tele, ja sé que som grans i no ens podem queixar de la magnitud i les dimensions, però som petita per abastir, per donar feina, diguem-ne, per col·laborar amb aquest 40%. Ho està rebent en alguns casos amb molta simpatia, o sigui, els projectes interessen, però encara hi ha molta feina a fer. El cas de Serrallonga es distribueix a Alemanya, algunes d'aquestes minissèries que fem tenen recorregut per Europa, però encara hi ha molt camí a recórrer. És una època que m'ho he passat molt bé perquè és molt agradable per treballar, és tota l'època que he estat al davant del Club Super 3 i per tant tot l'infantil, la festa dels súpers, diguem-ne, quan la vam engegar ara fa 12 anys, aquestes creixen. Bàsicament perquè el treballar per nens té altres recompenses més enllà de les professionals. Tinc una espina de dir, com que el públic infantil no vota i són petits, i a mi m'agradaria que poder fer ficció pròpia adreçada a nens. El que més m'agrada és veure, engegar projectes, parlar-ne un dia així amb un paper en blanc, començar-ne a dibuixar, començar a parlar amb l'equip i al cap d'un temps veure l'acabat i dius, mira, això que ens va costar. O sigui, aquest procés de fer coses, no? Tens aquella flema o aquella calma dient, bueno, és una altra marató, més o menys està controlada, hi ha recursos per fer-la, tota la casa ja està abocada i per tant confiem que sigui
com sempre, un èxit, i sobretot el que ens interessa, que és el missatge, les explicacions que es donin, també la recaudació, lògicament, però aquesta cosa que mai surt l'endemà, que no té marcador, però que és la divulgació i la pedagogia que intentem fer sobre les malalties amb els nostres telespectadors, doncs, bueno, aquesta sempre ens dona moltes gratificacions i confiem que vagi bé, no? El 14 de desembre, truca contra les malalties mentals greus. La Marató de TV3 diu molt de tu.